més de 200 persones van assistir aquest dissabte 8 de juny a la Rústic Festa a la Masia de Castelló. El festival familiar va començar amb una cercavila pels carrerons d'aquest nucli emblemàtic amb les manotes dels Diables de Vandellòs. He portat uns quants pasdobles clàssics i alguna rumbeta també. Una mica de... Música de la casa. Sí, exacte. Sí, alguns mix de les cançons que ja saben per aquí, un Passiu Bé, un Gener, un Febrer... I bueno, la polca, que a tothom li agrada. Això ens agrada molt. Aquest recorregut musical donava l'obertura de la varietat de tallers infantils com... Pintar-me la cara. I van anar a càrrec de les Bruixes de la Vall i l'Ota Salet. Seguidament, el contacontes al Poble de la Música. I per continuar, el show de clown i humor del Beto el Pallasso. Però bueno, bèstia! M'heu convençut amb tots vostès, la bèstia! Acte seguit, espectacle familiar Les Pessigolles, on tots els nens i nenes no van parar de ballar i cantar. La Rústic Festa és un esdeveniment que transmet... Per sentir la tradició, per estar amb els amics, per continuar amb aquest pessebre vivent. Festa. Per divertir-me amb els amics. La part de les paradetes dels mitjans, que n'hi han de voluntaris que ho fan i és ben divertit. Ha acabat també la part aquella dels pallassos, les manotes, l'activitat de la gent de la canalla està molt bé i ha acabat la nit, tot depèn dels grups musicals que hi haguin, si són molt animats, doncs... és més divertit. En aquesta edició, com a novetat, va comptar amb un tardeo amb el DJ Perco, sumant-se així a una de les iniciatives musicals de moda, en aquest cas adaptat a les famílies. Ara comença a obrir la Rústic una altra vegada, un any més, i després de la pandèmia i de tot el que ens ha pogut portar, no? el canvi de dia i de fecha, no? Estem molt contents amb la valoració. Ara comencem, no? Veurem a veure com nos ha anat, però crec que, bueno, segurament que consolidarem els 300 i pico de l'any passat i res, que hi ha molta cosa per la canalla i després una mica per la gent jove a la nit, no? Bé, jo crec que serà una bona tarda, nit, i que la gent dels entorns, doncs, que s'ho passi superbé. La música continuava en aquest festival familiar amb el grup All Foll, un grup de versions festives amb acordió, diatònic, flabiol i tamborí. I seguidament, concert també de versions a càrrec de Chayets. Per complementar-ho, es va ampliar el nombre de paradetes que van oferir menjar de proximitat i quilòmetre zero. També amb propostes veganes i tradicionals per poder berenar, sopar i fer un beure. A més, l'Associació de la Masia de Castelló va aprofitar la festivitat per captar nous socis. Bueno, volem fer els socis perquè tenim una massa social molt gran des del pessebre i d'això, però no la tenim comptabilitzada. Llavors això ens marcarà una mica el nostre futur de fer activitats i de fer, bueno, i d'anar a buscar diners a fora i de fer consolidar més la base, no? L'essència d'aquest festival familiar, sens dubte, van ser els espectacles i propostes per als nens i nenes.